El lleó de la biblioteca, de Michel Knudsen, il·lustrat per Kevin Hawkes. Un bon dia va entrar un lleó a la biblioteca. Va passar de llarg pel taulell del préstec i va caminar directament a la sala de lectura. El senyor Avellà va córrer pel vestíbul fins al despatx de la cap de la biblioteca. «Senyora Brunet!», va cridar. «No corri!», el va renyar la senyora Brunet, sense aixecar els ulls. «És que hi ha un lleó!», va exclamar el senyor Avellà. «A la biblioteca!». «Que no obeeix les normes?», va preguntar la senyora Brunet, que era molt exigent amb el compliment de les normes. «Sí», va contestar el senyor Avellà. «De fet, sí. Aleshores, deixi'l passar». El lleó es va passejar per tota la biblioteca. Va olorar les fitxes del catàleg. Es va gratar el cap amb les darreres novetats. Després es va dirigir al racó dels contes i es va ajeure a dormir. Ningú sabia què calia fer. No hi havia normes sobre els lleons a la biblioteca. Al cap d'una estona va arribar l'hora del conte. Tampoc no hi havia cap norma sobre els lleons a l'hora del conte. La contista semblava una mica nerviosa, però va llegir el títol del primer llibre amb una veu clara i forta. El lleó va aixecar el cap. La contista va seguir llegint. El lleó es va quedar a escoltar el següent conte. I després, l'altre. Esperava un altre conte, però els nens van començar a marxar. «L'hora del conte s'ha acabat», li va explicar una nena. «És hora de marxar». El lleó va mirar els infants. Va mirar la contista. Va mirar els llibres tancats. Llavors va rugir molt fort. La senyora Brunet va sortir del seu despatx. «Qui fa aquest soroll?», va preguntar. «És el lleó», va explicar el senyor Avellà. La senyora Brunet es va plantar davant el lleó. «Si no pots estar en silenci, hauràs de marxar», va dir molt enfadada. «Aquestes són les normes». El lleó va continuar rugint. Semblava molt trist. La nena va estirar el vestit de la senyora Brunet. «Si promet que callarà, pot tornar demà a l'hora del conte?», va preguntar. El lleó va parar de rugir. Va mirar la senyora Brunet. La senyora Brunet se'l va mirar i va dir: «Sí, si és un lleó amable i silenciós, pot tornar demà a l'hora del conte». «Visca!», van cridar els nens. L'endemà el lleó va tornar. «Arribes d'hora», va dir la senyora Brunet. «L'hora del conte no és fins a les 4». El lleó no va dir res. «Molt bé», va continuar la senyora Brunet. «Pots fer alguna cosa útil». I el va enviar a treure la pols de les enciclopèdies fins que arribés l'hora del conte. L'endemà, el lleó va tornar a arribar aviat. Aquesta vegada, la senyora Brunet li va demanar que llepés tots els sobres de les cartes de reclamació dels préstecs. Abans de gaire, el lleó va començar a fer coses pel seu compte. Treia la pols de les enciclopèdies, llepava els sobres, deixava pujar els infants al seu llom per arribar als llibres dels prestatges més alts. Després, s'arreulia al racó del conte, tot esperant que comencés l'hora del conte. Al principi, els usuaris de la biblioteca es posaven nerviosos en veure el lleó, però amb el temps es van acostumar a veure'l rondar per allà. En realitat, semblava fet a propòsit per a la biblioteca. Les seves enormes potes no feien gens de soroll entrepits al terra. Era un coixí molt agradable on els nens es podien recolzar a l'hora del conte, i no va tornar a rugir mai més. «Quin lleó més servicial», deien els usuaris, i li acaronaven el pèl del cap quan passava. «Com ens ho hem fet fins ara sense ell?» El senyor Avellà rufava el nas en sentir-los. Fins aquell moment no l'havien necessitat gens ni mica. «No necessitaven de lleons», pensava que els lleons no podien entendre les normes i no pertocaven a la biblioteca. Un dia, després de treure la pols a totes les enciclopèdies, llepar tots els sobres i ajudar els nens més petits, el lleó va caminar cap al vestíbul fins al despatx de la senyora Brunet per veure si podia fer alguna cosa més. Encara faltava una estona per l'hora del conte. «Hola, lleó», va saludar la senyora Brunet. «Tinc una feina per tu. Pots dur un llibre a la sala? Deixa'm agafar-lo del prestatge». La senyora Brunet es va enfilar en un tamboret. No arribava fins on era el llibre. La senyora Brunet va fer puntetes, va estirar el braç i els dits,
Gairebé ja, va dir. Llavors la senyora Brunet es va estirar una mica més del compte. Uix! Va dir la senyora Brunet suaument. No es podia aixecar. Senyor Ballà! Va cridar al cap d'un moment. Senyor Ballà! Però el senyor Ballà era al taulell del préstec i no la podia sentir. Lleó, va demanar el senyor Brunet. Si et plau, vés a buscar el senyor Ballà. El lleó va córrer vestíbul enllà. No corris! El va renyar la senyora Brunet. Van posar les seves enormes potes del davant sobre el taulell del préstec i va mirar el senyor Ballà. Vés-te'n, lleó, va dir el senyor Ballà. Tinc feina. El lleó va udolar. Va girar el musell en direcció al despatx de la senyora Brunet. El senyor Ballà no en va fer cas. Finalment, el lleó va fer l'única cosa que li va semblar dient. Va mirar de fita a fita el senyor Ballà. Llavors, va obrir la boca ben oberta i va fer el rugit més fort que havia fet mai de la vida. Rau! El senyor Ballà va fer un vot. No estàs en silenci, va dir el lleó. No obeixes les normes. El senyor Ballà va travessar el vestíbul tan de pressa com va poder. El lleó no el va seguir. No havia obeït les normes. Només podia fer una cosa. Va baixar el cap i es va dirigir a la porta. El senyor Ballà no se'n va adonar. Senyora Brunet, cridava mentre caminava veloç. Senyora Brunet, el lleó no obeix les normes. El lleó no obeix les normes. Va entrar com un llampec al despatx. Però la senyora Brunet no estava asseguda a la seva cadira. Senyora Brunet? Va preguntar. A dies, va dir la senyora Brunet, ajaguda a terra darrere la seva taula. Hi ha una raó de pes per no obeir les normes, fins i tot a la biblioteca. Ara, si us plau, vagi a trucar al metge. Em sembla que m'he trencat un braç. El senyor Ballà va córrer a trucar un metge. No corri, va renyar la senyora Brunet. L'endemà, tot tornava a ser com abans. Gairebé tot. La senyora Brunet duia el braç esquerre enguixat. El metge li havia recomanat que no treballés gaire. M'ajudarà el meu lleó, pensava la senyora Brunet. Però aquell matí, el lleó no va aparèixer a la biblioteca. A les 4, la senyora Brunet es va dirigir al racó del conte. La contista acabava de començar un conte davant els nens. El lleó no hi era. Els usuaris de la biblioteca alçaven el cap dels llibres i de les pantalles de l'ordinador, tot esperant veure una cara peluda. Però aquell dia, el lleó no va aparèixer. L'endemà, el lleó tampoc no va aparèixer. Ni l'endemà passat. Un vespre, el senyor Ballà va entrar al despatx de la senyora Brunet abans de plegar. Necessito alguna cosa abans no marxi, senyora Brunet? Va preguntar. No, gràcies. Va contestar la senyora Brunet. Mirava cap a la finestra i parlava amb una veu molt fluixeta, fins i tot per a la biblioteca. El senyor Ballà va arrufar el nas. Pensava que, ben mirat, tal vegada podia fer alguna cosa per a la senyora Brunet. El senyor Ballà va sortir de la biblioteca, però no se'n va anar cap a casa seva. Va recórrer el veïnat, va mirar sota els cotxes, va escorcollar els matolls, va investigar la part de darrere dels jardins i els covells de les escombraries i els nius dels ocells damunt els arbres. Finalment, va girar cua i va tornar a la biblioteca. El lleó seia a l'exterior i mirava a través de les portes de vidre. Hola, lleó! Va saludar el senyor Ballà. El lleó no es va girar. Penso que t'agradarà saber, va explicar el senyor Ballà, que tenim una nova norma a la biblioteca. No es permet rugir a menys que hi hagi una raó de pes, com ara que vulguis ajudar una persona amiga que està ferida, posem per cas. Les orelles del lleó es van posar dretes. Es va girar, però el senyor Ballà ja havia marxat. L'endemà el senyor Ballà va caminar pel vestíbul fins al despatx de la senyora Brunet. Què hi ha de nou, senyor Ballà? Va preguntar la senyora Brunet amb la seva nova veu trista i fluixeta. Em sembla que li agradarà saber, va explicar el senyor Ballà, que hi ha un lleó a la biblioteca. La senyora Brunet va saltar de la seva cadira i va córrer vestíbul enllà. El senyor Ballà va somriure. No corri, la va renyar. La senyora Brunet no l'escoltava. A dies hi ha una raó de pes per no obeir les normes, fins i tot a la biblioteca. I conte contat. Conte acabat.